Saps que els vehicles elèctrics han començat a oferir el català en les interfícies? La incorporació del català en totes les tecnologies que s'estan desplegant al mercat és una de les reclamacions principals de la comunitat catalanoparlant. Gràcies al programa Emmarca't de la Generalitat, ja són 13 les marques d'automòbils que ofereixen manuals en línia en català, amb la inclusió recent de Skoda, Volkswagen i Land Rover. Ara, la llengua té la fita d'estendre's als programaris i pantalles digitals dels vehicles elèctrics. La primera marca a fer el pas va ser Tesla, que va anunciar el 2020 que els taulers de control dels cotxes també estarien disponibles en català. Recentment, també ho ofereix BYD Company, que juntament amb Tesla lideren la fabricació mundial de vehicles sostenibles. Malgrat no tenir sistemes multimèdies, el fabricant de motos elèctriques català Silence també ofereix la web i els manuals d'ús en català. El sector té el repte d'incloure més marques a la llista i d'oferir també el català en els assistents de veu. Ara per ara, els usuaris que volen rebre indicacions per veu mentre circulen poden recórrer a una dotzena d'aplicacions, com Pedal Maps, Asman, Google Maps o Waze.